Bona nit, senyores i senyors. Salutacions al senyor alcalde, regidors, membres de la corporació municipal, ací presents, que amb la vostra presència ajudeu a donar real a l'acte a qui donem tot moltes gràcies. I com no, a tots vostès que ens acompanyen en aquest concert, en aquest auditori a la Casa de la Cultura d'Albalat, on anem a oferir un concert molt diferent dels que ens hem fet fins ara. Avui tenim l'honor de rebre al nostre poble a una formació instrumental. Ells són el Combo, de la Lira Carcaixentina, formada per un saxo tenor, piano, guitarra, baix i bateria. El concert està dividit en 3 parts. La primera serà el torn del Combo. La segona part intervindrà el cor de jubilats. I la tercera part, els 2 conjunts actuarem. Seguidament anem a donar benvinguda als membres del Combo de la Lira Carcaixentina, tots ells dirigits pel seu professor, David Santandreu Gregori. Hola, bona vesprada a tots. Som el Combo de la Lira Carcaixentina i us explico un poquet de què va i què és i com s'ha format i què té i per què estem així i tal. No ho faré molt llarg perquè el que interessa és tocar i que la gent i fer el concert. Este combo és una assignatura de l'escola de la Lira Carcaixentina. Una assignatura més de música moderna i la gent que tinc així heu vist que és el professor crec que ja ningú compleix 15 anys. El repertori que estem fent és el que fem en classe i és un repertori prou variat, perquè temes de jazz, de rock, de tot, simplement el que ens agrada perquè ja som majorets i quan fem aquestes coses volem fer el que ens agrada i el que també li agrada a la gent. Anem a començar amb una altra cosa, el fet de que estem així. Jo he tingut la sort en aquesta vida de tornar a reencontrar-me en un dels amics de la infància, que és Santiago Durán. En ell vaig començar jo, la primera vegada que vaig entrar en la banda, ell estava en la reclusió, en companyia meva, i va ser la persona que realment m'ha iniciat a mi la música. I a mi es diu que és un amic, perquè és molt especial per mi, haver-me trobat en ell i poder fer aquesta cosa conjunta, perquè parlant també ens hem retrobat fa molt poc de temps. Hem estat 40 i pico d'anys sense veure-nos, perquè ell estava per ahir també en la seva feina, jo feia en baix del món, i ha sigut ara que hem tingut aquesta oportunitat. I la cosa és això, pues xerrant, mira, jo tinc un combo de gent major, i jo tinc una coral també de gent major també, i està clar, la diem, i així estem. D'acord, pues anem a començar. Yo creo que os agradará. Muchas gracias.
El tema este que acabem de tocar es diu Plugosa, és un tema d'un home, d'un jazzista molt famós, evident, Joe Henderson. Suposo que aquí li agrada el jazz, sabrà qui és, perquè és tota una institució en saxo tenor i en el món del jazz. Anem a continuar ara en un altre gran del jazz que diuen Duke Ellington, que segurament només sabreu qui és, i anem a tocar un dels temes més famosos que té, que és Take the I Train. Vegeu la faena que estem fent. Jo crec que aquests homes, si no s'ho deixen, arribaran lluny. Tinc que recalcar, igual aquesta formació que la que anem a veure després, el mèrit que té el que és ajeno a aquestes coses no ho sap, no? Però el que sap un poc de música i sap el que costa, veu que el que n'hi ha darrere de fer una cosa d'aquestes. Aquestes persones han començat a estudiar música ja de majors. Això és a llevar-se el sombrero. No sé com dir-ho. Jo porté de músic tota la vida, però també porté pràcticament tota la vida donant classes i sé la dificultat que té. I sé el que estan treballant aquests homes per poder sonar dignament, que jo crec que ho fan molt dignament. És així o no? Sí. En anticipació ja podeu aplaudir-los també, perquè
no vol una cosa bona. Vale? Anem a fer ara una deteneta, el territori que fem enlace és molt variat, llavors ahir anem a tocar ara un xa-xa-xa. Podríem haver treballat, no n'hi ha gaires i no m'ho ficaríem a ballar, segur. I a veure, com si jo què crec. Estamos en ello, en el sí. Vale, anem a fer la última presentació.
anem a fer un tema, no, pues, los de Beatles, voy a acordar. Anem a tocar Hey Jude, d'acord? I anem a cantar tots, no volem.
Tenim Carles López Cristiano, Raúl, Daniel Guerrero María, Pedro Borrell de Bilbao, Pedro Garrido, Ricardo, Juan María de la Comunidad. Muchas gracias. Vale, continúen en lo que vean. Acabar d'escoltar i gaudir d'aquest grup sensacional com ha sigut el grup de Carcaixent, ara és el torn del grup de jubilats, dirigits pel seu director, Santiago Urà Mascarell, a qui rebrem amb un fort aplaudiment. Començarem amb Noches de Blanco Satén, cançó famosa de Bonnie Blues. Ho havia escrit Justin Howard, un dels membres de la banda a l'edat de 10 anys, i va prendre com a inspiració i per al títol un llençols de sequí que un amic seu li havia regalat. La cançó tracta sobre un anhelat amor llunyà, cosa que va portar els fans a pensar en la cançó com la d'un amor no correspost a Hardware. El London Festival Orquestra va realitzar els acompanyaments orquestrals de la introducció, la interpretació final del cor, així com la secció de lament final, totes aquestes parts presents de la versió original de la cançó de l'àlbum que ara anem a començar.
Seguidament, Amapola, cançó criolla de José María Bacari. És una serenata clàssica que expressa un amor profund i apassionat a través de la metàfora d'una flor. La lletra de la cançó compara a l'estimada amb una rosella, Amapola en castellà, una flor coneguda pel seu color roig intens i la seva bellesa efímera. La repetició del nom Amapola al llarg de la cançó enfatitza l'admiració i el desig del cantant pel seu amor. Va ser part de la banda sonora de la pel·lícula Érase una vez América. De tu reja
Seguim. Moon River, tema de la pel·lícula de Henry Mancini. Moon River, la cançó que va enamorar a diverses generacions. Va obtindre l'Oscar a la millor cançó, que la pel·lícula és interpretada per Audrey Hepburn i Chihuahua Impact, així com l'Oscar a la millor banda sonora original. Una verdadera obra d'art. Siboney, Samson Rumpa, Ernesto Lepona. El Siboney era un poble que estava entre els ocupants aborígens de les Antilles de la Mar del Carib. La cançó va ser composta el 28 de desembre del 1919 i publicada el 1928. Entre els primers intèrprets se citen Anita Montaner,
y Vicente. Estos la canten junts el 29 de setembre de 1927 en l'antic Teatre Messina de l'Havana. L'autor es va inspirar en compondre este bolero en la naturalesa cubana, les flors, les aus i el paisatge, específicament de la localitat homònima situada en la costa de Santiago de Cuba.
Junts, el grup musical del Cor de Jubilats i el Combo de Carpeixell interpretaran la cançó Con su blanca palidez. Títol traduït al valencià com La seva blanca palidesa. És una cançó de la banda britànica de rock Procol Harum. Va ser número 1 el cicle Scat el 8 de juny de 1967 i va ser 6 setmanes a la classificació. Va ser llançada com a senzill el 8 de juny de 1967 i va liderar les llistes de cançons més escoltades d'aquesta època, durant 6 setmanes aproximadament. Des de llavors es va convertir en un clàssic, sent des de sempre la cançó de referència de Procol Harum i la seva cançó de culte a través dels anys. Escoltem Con su blanca palidez. Director, Felip Santandreu.
continuarem i les seves últimes cançons del grup de KPG i les cors de Solidaritat de la Vall. Començarem en Bésame Mucho, de 1932, bolero de Consuelo Velázquez. Bésame Mucho és una de les cançons més populars del repertori latinoamericà. Va ser composta per la mexicana Consuelo Velázquez l'any 1932, quan tenia encara 16 anys. Molt prompte es va convertir en una de les cançons més versionades de tot el món i va ser anomenada com la cançó del segle.
Continuem. Eres tú, de Juan Carlos Calderón. Eres tú és una cançó escrita pel compositor Juan Carlos Calderón i publicada el març de 1973 pel grup espanyol Mocedades. Va ser la cançó representant d'Espanya al Festival de la Cançó d'Eurovisió el 1973, aconseguint el segon lloc amb 125 punts, darrere del país anfitrió, Luxemburg, amb 129 punts.
És una cançó de l'intèrpret espanyol Miguel Ríos, inclòs en el seu segon DVD Desperta de 1970. Està basada en el quart moviment de la novena sinfonia de Beethoven i compta amb el arranjament musical de Waldo de los Ríos. Es va convertir en un èxit comercial a nivell internacional, en assolir el número 1 a les llistes musicals d'Austràlia, Canadà, Alemanya, Suïssa i la llista dels Estats Units. Esperem que el concert hagi assegut el seu agrat i tant el cor com el combo us agraïm que ens hàgiu acompanyat. Moltes gràcies i ens veiem el pròxim concert. Bona tarda, espero que ens ha passat un rato meravellós. És la nostra intenció, per això tragem, per això treballem, per això estudiem, per això ens cabregem quan som fills i quan som música ve a aquest moment. Aquest moment és preciós, quan el públic s'ha entregat i el que li demanes ara ho fa. Sí o no? Anem a tocar? Bueno, tot el principi i el final, en els concerts, parlem. Començar la categoria, el combo, després el cor a soles, i ara hem unit les forces i jo he vist el resultat. És bo, no? El resultat. És digne, com ha definit, no? Aquest dignament. Bueno, jo per exemple soc músic de banda, soc percussionista, també dirigís quan toca, però soc percussionista, sobretot, perquè vos conèixer l'esperit. Jo en aquella època tocava que haguessin de banda, perquè gent del poble no tenien res, i va tenir que anar allí, com molta gent del poble, anar als pobles, i ell va conèixer l'esperit. Va entrar un tiquet, i no sé si qui és. L'esperit continua l'esperit. No m'he rato. L'esperit, allò és... Per sempre. Està aquí per sempre. Bueno, en les bandes, quan fem un intercanvi, fem un festival, estan les banderes, aleshores si posa a la bandera se li posa una bandera i corbata commemorativa de l'acte que hem fet. Que així com no tenen banderes, què fem? Pues res, jo tinc una cosa, a mi necessito i dic, ui, a veure demà què fa, ui, falta una cosa, mare de Déu, no pot fallar. I la cosa que tenim així. Bueno, ara creiem la presència de l'artífex i tot això, que un dels artífex, que és el Felip Sant Andreu Gregori, per favor. La presidenta Marian va fer entrega, són els observadors, no pot ser una cosa. I va fer una entrega d'un professor que sempre lo tienen aquí, una pared, i sempre que el veig se'n recorden. Mira, estic a la part. ¿Me creen que m'obri o no? Mi mare s'ha enganyat, explicat-li una cosa. Mi mare. Tu vas aguantar molt dur aquest, eh? Mira, que treballi un poc. Perdó. Mira. Un poema para els alumnes. Quan acaben el curs, està. Excel·lent. La tecla d'honor. Bueno, i ara, per acabar, que acabem, perquè ja tenim ganes de sopar, nosaltres també. Anem a fer l'himne de l'alegria.
un arranjament que va cantar Miguel Ríos en els 70, el va compondre en el 79, el mestre Waldo de los Ríos, que era argentí, bueno, que era 40 anys, va morir jove, desgraciadament se n'ha prompte, i l'obra està extreta de la sinfonia la nova sinfonia del mestre de Bonn, Ludwig van Beethoven, el quart moviment. I aquest moviment que és el d'alegria, va fer d'un poema tal i qual, bueno, no s'han parlat en el tema, i és un tema molt versionat en anuncis, en moltes celebracions, i és d'alegria. Nosaltres vam fer un arranjament que va fer Miguel Ríos de Waldo de los Ríos, Ríos i Ríos. Moltes gràcies a tots, moltes gràcies per veure aquesta espai que té la cultura i m'ho veig compte. Moltes gràcies. Yeah.